Quan me van comunicar la notícia de la concessió d'aquest premi, per mi un gran honor perquè al fi i al cap és la meva terra, no? I que te reconeguen allí no és sempre el més fàcil, el que ocorreix més a sovint, i en aquest cas, una alegria molt gran. En la província de Castelló tenim una sèrie d'indústries químiques importants, jo crec que importants, i a més capdavanteres en el seu camp, i col·laborem en diverses d'elles. Jo penso que les nostres investigacions ajuden a aquestes empreses a tindre tindre processos cada vegada més eficients i també des del punt de vista medioambiental molt més sostenibles. El repte pel futur jo crec que per la part industrial té que ser avançar en tot el que és innovació. Necessitarem empreses en un tamany més gran des del punt de vista de producció i necessitarem més i més innovació perquè això vagi avant. Des del punt de vista agrícola, l'ideal seria si poguérem anar a cultius en extensions més grans on se pogueren minimitzar costs, això segur que ens ajudaria. El punt fort que jo trobo en la província de Castelló és que n'hi ha un equilibri prou bo entre el que és el sector serveis, el sector servicis, el que és la indústria i el que és l'agricultura. Crec que el nivell és prou competitiu en els tres i això sempre és positiu per a una regió.